Hola, estudiosos del cubisme. Després d'haver estudiat l'evolució de Picasso, cal fer el mateix amb la de Braque. No oblidem que el cubisme neix del diàleg entre ells dos. L'evolució de Braque és menys complexa que la de Picasso. El 1904 va visitar el Saló de Tardor i es va passar hores a la sala assignada pel Cézanne contemplant els 31 quadres del mestre. El 1905 va descobrir les teles de Matisse, Degen, Blamin i Marquet i aquest primer contacte amb els pintors fauvistes va ser una experiència determinant. El van fascinar la seva llibertat en l'ús del color pur i la seva manera tan iconoclasta de definir l'objecte, indicar l'espai i recrear la llum. Després d'un període fauvista inicial, que va durar del 1905 al 1907, Braque, que tenia llavors 25 anys, va explorar nous horitzons. El 1907, el Gran Palais va organitzar la més gran retrospectiva de l'obra de Cézanne que havia mort un any abans. Per a Braque, la visita a aquesta exposició va resultar ser un punt determinant de la seva carrera. La seva influència, juntament amb la de Picasso, el van induir a una evolució que el conduiria directament al cubisme, encara que sense oblidar mai aquella preocupació pel color i la línia que el fauvisme li havia donat. Braque no canviarà el ritme que ho fa Picasso, sinó que es lliura completament i totalment a la investigació del nou llenguatge cubista sense desprendre's d'algunes característiques tradicionals, l'equilibri, el sentit decoratiu, la mesura constructiva. Pel seu radical abandonament de qualsevol tipus d'improvisació, realitza alguna de les teles cubistes més rellevants. La fàbrica de Rio Tinto a l'Estac el 1910 o Le Quotidien el 1913, en què arriba una simplicitat constructiva i un rigor formal als que Picasso mai havia arribat. Ja el 1907, el fauvisme havia perdut gran part del seu ímpetu i Braque, com la resta de fauves, portava cert temps buscant fonaments més sòlids per al seu art. Durant els últims anys, Matisse havia estat donant voltes a l'obra de Cézanne i el 1906 Degen feia el mateix, així que era natural que Braque, que havia descobert el fauvisme a través d'ells, seguís de nou el seu exemple. Tot i que ja estava bastant familiaritzat amb l'obra de Cézanne, la influència del qual resulta bastant evident en els paisatges realitzats a l'estiu del 1907 a mig camí entre el fauvisme i un tipus de pintura molt més estructural. Abans que Braque conegués a Pablo Picasso, va realitzar amb els colors brillants i atrevits que comparteixen els focs una sèrie de paisatges a la ciutat turística de la Ciotat, prop de Marsella, amb contorns gruixuts, espais aplanats i colors intensos i harmònics. Els relaxats ritmes ondulants dels arbres i el fullatge es relacionen encara amb l'estil dels llenços de Matisse i, en última instància, tenen l'origen en l'obra tardana de Gauguin, mentre que el colorit és decoratiu i ha estat intensificat d'una manera no natural. Però les composicions, en les que ara apareixen sèries de formes planes disposades successivament una darrere l'altra en un espai poc profund, deriven clarament de Cézanne. A la vista des de l'Hotel Mistral, realitzada durant el seu retorn a París alguns mesos més tard, la influència de Cézanne és encara més visible i s'ha utilitzat amb fins més clarament constructius. La composició, a base d'elements verticals i horitzontals, és més sòlida, fins i tot lleugerament rígida, i s'observa un clar interès per definir les formes que és nou en l'obra de Braque. Els gruixuts i tos contorns no apareixen ja esporàdicament trencats, com en algunes de les seves obres fauves més característiques, i cada forma ha estat acurada i completament delineada. Tan sols un cert èmfasi en les formes ovals del fullatge i alguns tocs cromàtics arbitraris destilen un aroma fop. El colorit s'ha fet relativament ombrívol, càlids colors terrosos, blaus i verds. La radical simplificació de les formes que caracteritza la pintura pot explicar-se pel fet que es tracta d'un dels primers llenços en què Braque va intentar treballar de memòria. Aquesta absència d'un model visual va marcar la ruptura definitiva amb els procediments fauves i va suposar un pas important cap a un nou tipus de pintura més racional i intel·lectual. Picasso i Braque es van conèixer el 1907.
Va ser el poeta Apollinaire qui els va presentar. Picasso estava treballant en la Demoiselle d'Avignon, les innovacions de la qual van produir una autèntica commoció en Braque. Malgrat sentir-se al principi desconcertat per aquest quadre, Braque va respondre al seu estímul amb un dibuix a ploma de tres nus publicat el 1910 amb el títol La fam, que mostra tres figures femenines toscament simplificades en diferents plans complementaris, d'esquena, de front i de perfil, i en el qual la figura central a la gatzoneta es relaciona clarament amb la de la demoiselle en la mateixa posició, tot i que el conjunt de la composició anticipi curiosament el de les tres dones de Picasso. Pel desembre del 1907 es va posar a treballar amb l'objectiu de plasmar el que havia après en un nu de gran format. Aquesta, la seva obra més ambiciosa fins ara, l'ocuparia per espai de diversos mesos, però el resultat final seria un quadre d'un inicial cubisme. No es tracta d'una còpia literal de la Demoiselle, però sí que són explícites algunes referències, sobretot a la cara en forma de màscara, en la combinació dels colors rosa, blau i ocre, i en el tractament per facetes donat al fons de la pintura. La influència de l'art negre és menys visible que en l'obra de Picasso, encara que s'havia familiaritzat amb l'escultura negra gràcies a Matisse i Picasso i d'ella deia que li obria un nou horitzó. Em permetia entrar en contacte amb les coses instintives, amb les manifestacions directes que es trobaven en oberta oposició amb el fals tradicionalisme que tal menys tenia. Referint-se al dibuix que va precedir aquest nu, va dir a Gellett Vargas, un crític americà que l'entrevistava el 1908, que calia dibuixar tres figures per retratar tots els trets físics d'una dona, de la mateixa manera que una casa ha de dibuixar-se amb planta, alçat i secció. Així doncs, la idea cubista s'estava ja configurant en la ment de Braque. La figura del costat esquerre del dibuix de tres figures va ser desenvolupada per Braque en la seva Gran Banyès o Gran Nu, realitzat durant els mesos d'hivern de 1907-1908, títol amb el qual es fa referència a la pintura en el catàleg de la tercera subhasta Can Weiler, celebrada el 4 de juliol del 1922. És un quadre difícil d'encaixar en el conjunt de l'obra de Braque, però va ser tanmateix una fita en la història del cubisme. El deute amb Picasso resulta obvi. Una gran tela, l'escala de la pròpia figura i les seves deformacions internes, els pàl·lids tons roses, marrons i grisos, el tractament del fons mitjançant grans plans angulars, tots aquests trets són nous en l'obra de Braque. Però el quadre de Braque no conté la violència expressionista del de Picasso. Enfront de l'aspre angulositat de la Demoiselle, la Banyès ha estat treballada amb ritmes curvilinis, lliures, hereus del fauvisme i de l'obra contemporània de Matisse. I sobretot, la pintura de Braque és molt més reflexiva i racional. Si per aconseguir una visió el més completa possible, la senyoreta asseguda de Picasso presenta les diverses parts del seu cos dislocades i dilatades, a la Banyès, Braque ha forçat la representació del costat intern de la figura de manera que el cos sembla artificialment ample. Es té la impressió que Braque desitjava mostrar a l'espectador la major superfície possible de la figura. Braque també sentia que era possible sintetitzar en la representació del cap tot un ventall d'informacions sense recórrer a la perspectiva unitària convencional. D'aquesta manera, en una vista de tres quarts, el pentinat de la part posterior del cap es veu clarament com si s'hagués disposat en un lateral. Per tant, Braque ha tret partit del component d'ambigüitat de la Demoiselle a fi d'accentuar la sensació plana de la tela sobre la qual treballava. L'anatge interior del nu està connectada amb la cama del davant i la seva tonalitat realçada de tal manera que sembla romandre davant de la part externa de la figura. Si allarguéssim el perfil del coll, aquest no es fusionaria de forma naturalista amb les espatlles, sinó que traspassaria el seu límit exterior i la deliberada indefinició dels contorns
permet que el coll, les espatlles i el braç es confonguin i es fusionin entre si. Braque es va convertir en pocs mesos en un dels principals protagonistes de la pintura del segle XX. Les influències de l'art negre i de Matisse en aquest nu s'aprecien sobretot en la postura, en el ritme accentuat dels contorns curvilinis i en les àmplies pinzellades paral·leles que creen el modelatge. Però el quadre presenta alguns problemes. Algunes de les distorsions són tosques. Certes parts del cos han quedat imprecises. Les proporcions són desmenyotades. No obstant això, és important pels trets innovadors que exhibeix la forma. Aquest nu marca el començament dels canvis que experimentarà la pintura de Braque durant l'estiu del 1908, part del qual el passaria a l'Estac, ja que va començar a desenvolupar el llenguatge cubista a través d'una sèrie de paisatges i bodegons. Els motius paisatgístics són d'inspiració cézanniana, però Braque es va interessar per la sòlida realitat tangible de les coses, l'element permanent de la naturalesa, que llavors es va posar a representar d'acord amb un nou esperit realista i sense il·lusionisme enganyós per a la vista. Així doncs, en els seus paisatges de l'Estac, veiem Braque tractant els edificis com si fossin simples cubs i emprant una paleta neutra a força de verds, ocres i negre en lloc dels brillants colors propis del fauvisme. Així mateix, retalla el cel, origen de totes les radiacions, crea el volum per facetes, produeix una sensació de volum en l'espai mitjançant una sèrie de plans inclinats formant diversos angles amb la superfície del quadre i recorre a feixos de llum per ressaltar aspectes de formes que d'una altra manera s'haurien mig perdut. Braque utilitza llavors la línia exclusivament en tant que element estructural de la composició i no com a mitjà per crear perspectiva. Aquesta evolució es pot comprovar en comparar una de les primeres obres de la sèrie, la Hut de l'Estac, amb la que probablement va ser l'última Maison à l'Estac. A la Hut, un camí zigzaguejant entre cases i arbres segueix el consell de Cézanne, segons el qual hem de tractar la natura amb el quadrat, el cercle i el rectangle, és a dir, representar la natura en formes geomètriques. Aquest paisatge de l'Estac està dibuixat en triangles, rectangles i elipses. Els arbres i les branques s'interpreten mitjançant línies rectes i obliques, simplificades a l'extrem. Les cases segueixen el mateix exemple. Les línies negres que contornegen els elements representats organitzen una quadrícula dura i precisa sobre la superfície del quadre, la perspectiva bascula, l'espai deixa de ser realista. La pintura es planteja mitjançant pinzellades obliques que animen la imatge. El color és pobre, com si aquesta preocupació constant per la geometria hagués portat a Braque a descurar la seva funció atractiva i sensual. Es tracta de no colors, ocres que de vegades tendeixen cap al marró o al rosa descolorit i el verd, que és el color menys percebut per la mirada, el més discret. A Maison à l'Estac predominen les formes geomètriques en cada element de la tela. Arbres que formen triangles amb branques creuades, cases com a successió de prismes. La paleta de colors es redueix essencialment a groc, taronja, verd i marró. Com tots els paisatges de l'Estac, el motiu varia poc i inclou dos o tres elements com a màxim: cases, arbres, de vegades un camí. Sembla que la reducció dels motius és paral·lela a la de l'escala cromàtica per donar més força a la densitat i la frontalitat del quadre. En totes dues han desaparegut tots els elements sensuals d'anys anteriors. El color es redueix a una severa combinació de marrons, verds pàl·lids i grisos. En la primera obra, les ondulants combinacions de formes circulars i arquejades són substituïdes per una armadura pictòrica angular trencada. En l'última, els ritmes corbs han donat pas a un sistema de línies verticals i horitzontals només interrompudes per les diagonals de 45 graus que formen els vèrtexs de les teulades i els arbres.
S'han suprimit tots els detalls i el fullatge s'ha reduït al mínim per no amagar la severitat geomètrica de les cases. Aquestes s'estenen gairebé fins al límit superior de la tela i impedeixen veure més enllà. El caràcter pla de la pintura s'intensifica a causa de la total absència de la perspectiva aèria. Les cases més llunyanes són, si cap, més fosques i perfilades que la situada a primer terme. I pel fet que, de vegades, els contorns es trenquen i les formes penetren unes en les altres. No hi ha un punt de fuga central. De fet, en moltes de les cases s'han trencat per complet tots els cànons de la perspectiva tradicional. Aquestes pintures deuen molt a Cézanne, a qui Braque ha interpretat d'una manera molt més intel·lectual i profunda, i aquesta interpretació l'ha portat a crear un tipus de pintura enterament nova. En primer lloc, Braque s'ha apartat de les aparences visuals molt més que Cézanne. A l'estac, Braque treballava del natural, però un té la sensació que les formes de les seves pintures no han estat suggerides per aquells paisatges en particular, sinó més aviat pel que la seva pròpia visió austera i gairebé geomètrica s'ha imposat en l'escenari natural. La pintura de Braque és, com les obres negroides de Picasso, conceptual. En les natures mortes, exagera els recursos on hi ha d'inclinar certs objectes cap a la superfície del quadre, fins al punt que es percep de seguida que l'artista no utilitza la perspectiva. Pel que fa al color, Cézanne treballava amb una paleta plenament impressionista i confiava en l'exactitud de les relacions tonals a l'hora de produir una sensació de volum i profunditat espacial. Braque, per la seva banda, va començar a restringir severament la seva paleta a partir de les pintures de l'estac i la utilitza d'una manera exactament contrària a la de Cézanne. La ciutat de l'estac, al sud de França, havia estat un tema favorit de Paul Cézanne, l'exposició commemorativa del qual del 1907 a París va tenir, com s'ha dit, un gran impacte en Braque. En aquesta pintura empra gradacions progressives de color i espais plans i inaccessibles de Cézanne i, com ell solia fer, va deixar una àrea de la tela sense pintar, en la branca d'un arbre. Ja s'insinua el cubisme per la seva paleta de colors, espais plens i formes geomètriques angulars. Si comparem aquesta obra amb vista des de l'Hotel Mistral, realitzades amb un any de diferència, observem l'evolució estilística de Braque cap a un espai de perspectiva inversa, en què les formes altament esculturals empenyen cap a l'exterior en lloc de retrocedir en profunditat. La llum i l'ombra ja no s'utilitzen per modelar objectes de forma natural. A l'extrem esquerre hi ha un cilindre que representa un tronc d'arbre i darrere hi pot indicar una roca o un edifici més llunyà en la distància. Quan Braque va tornar a París procedent de l'estac, a la tardor del 1908, va presentar la sèrie de paisatges allà realitzats al Saló de Tardor, que seran rebutjats pel jurat. D'aquí que aquestes pintures, juntament amb algunes altres més, fossin exposades a la Galeria Can Weyla el novembre d'aquest mateix any. Va ser llavors quan Louis Boxell, que escrivia a Gil Blas, es va referir per primera vegada a la seva forma de reduir tot, llocs, figures i cases, a perfils geomètrics, a cubs. Uns mesos després, aquest mateix crític, referint-se a les pintures que Braque havia presentat al Saló dels Independents al març del 1909, les va qualificar de bizarrerie cubique. D'aquesta forma, el nou estil de pintura arribaria a conèixer-se popularment com cubisme. L'evolució de Braque cap al cubisme a partir dels seus paisatges cézannians de l'estac va ser ininterrompuda i ràpida. Braque apropava els objectes a la superfície de la tela perquè d'aquesta forma la profunditat de l'espai que els envoltava es tornés ambigua i en gran mesura acabés diluint-se. "No n'hi ha prou amb aconseguir que la gent vegi el que un pinta", va dir Braque una vegada. "S'ha d'aconseguir també que ho toqui". D'aquesta manera, entrava en joc la dialèctica entre les dues realitats que van determinar l'evolució del cubisme: la realitat dels objectes en l'espai i la realitat de la superfície plana pintada. El pas següent
que va donar Braque va ser buscar una solució a través de l'anàlisi formal i l'abstracció. A barques de pesca i port de Normandia, pintats a la primavera del 1909, anticipant-se en uns mesos a l'evolució que seguiria la pintura de Picasso, va aplicar un procediment no naturalista de representar les coses i expressar relacions espacials. El port es tracta el cel i la mar llunyana com si fossin un pla de fons continu i limitador, que no té relleu, tot i que variï d'intensitat tonal. El port es va pintar a París i va ser producte de la imaginació, però a l'estiu del 1909 Braque va tornar a pintar del natural, concretament a la Roche-Guyon, a la vall del Sena, a uns pocs quilòmetres a l'oest de París, un altre lloc freqüentat per Cézanne. Va ser-hi abans de presentar-se al servei militar obligatori. En aquesta ocasió va aconseguir donar una continuïtat espacial fonent unes formes amb altres i va descobrir que podia articular les formes si dirigia la llum allà on la necessitava. En una carta al comerciant d'art Kahnweiler va escriure: «Encantat de ser aquí. El paisatge és realment bonic. Li prego que no reveli la meva adreça a ningú». Aquest desig de pintar i l'autoelegit aïllament van donar els seus fruits. Va produir 8 pintures del poble, 5 de les quals mostraven el castell medieval, una torre en ruïnes del segle XII. En aquestes obres trobem un dels exemples més antics del que generalment es diu facetisme cubista. Les parts del paisatge i el castell estan organitzades arquitectònicament i geomètrica com si estiguessin facetades. Va incorporar una línia d'horitzó alta, motius apilats verticalment i plans facetats que cauen cap a l'espai de l'espectador. Una forma central de rombes, un dels dispositius de composició favorits de Braque durant aquests anys, estabilitza la composició que es tradueix en una cascada de fragments brillants. La pintura ofereix una interacció entre la vegetació vermaragda i l'arquitectura de color ocre, però Braque aviat abandonarà aquesta escala de color aparentment realista a favor de colors més abstractes amb diversos tons de negre i blanc, gris i marró. Se sol considerar el castell de la Roche-Guyon com una de les primeres obres mestres cubistes de l'artista. Cal esmentar que la imponent estructura piramidal del castell medieval de la Roche-Guyon, que havia inspirat les seves composicions immediatament anteriors, marcarà igualment la component geomètrica en les seves pintures futures. Els paisatges de la Roche-Guyon representen l'últim assalt que Braque faria a un escenari natural per espai de diversos anys. A partir de llavors, va treballar en el seu estudi, concentrant-se en temes de bodegons i pintant alguna que altra figura. L'evolució de Braque durant els anys crucials del cubisme seria més meditada i gradual que la de Picasso. L'enfocament pictòric de Braque es va caracteritzar per ser sempre més aproximatiu. Tenia també un interès molt menor per la figura humana i es preocupava menys pel paisatge. Com a conseqüència de tot això, el nombre total d'obres pintades per Braque entre 1909 i 1914 no arribaria, com a molt, a la meitat de la producció de Picasso. Mentre Braque pintava a la Roche-Guyon, Picasso va estar treballant a Horta d'Ebre, on el seu estil cubista va cristal·litzar per primera vegada en una forma analítica. Quan els dos artistes van comparar les seves obres més recents, van advertir que entre tots dos no només existien afinitats d'estil, sinó, el que era més important, també d'objectiu. La diferència consistia que, allà on Braque s'interessava per donar forma material a la seva consciència d'un nou tipus d'espai, l'espai entre les coses, Picasso seguia veient el cubisme primordialment com un procediment de tractar les formes. Cada un tenia, doncs, una cosa que oferia l'altre, de manera que a partir de llavors, Braque i Picasso compartirien els seus coneixements i experiències pictòrics. Així doncs, l'evolució cap al cubisme que seguirà aquesta etapa seria una empresa conjunta d'ambdós artistes. Els objectes encara són recognoscibles en les pintures, però es fracturen en múltiples facetes de la mateixa manera que l'espai circundant
amb el qual es fusionen. Les composicions es posen en moviment a mesura que l'ull es mou d'un pla facetat al següent, buscant diferenciar les formes i acomodar les canviants fonts de llum i orientació. A violí paleta, les parts segmentades del violí, els fulls de música i la paleta de l'artista estan disposades verticalment, augmentant la seva correspondència amb la superfície bidimensional. Irònicament, Braque va pintar el clau a la part superior de la tela de manera il·lusionista, fins i tot l'ombra que projectava, enfatitzant així el contrast entre les maneres de representació tradicional i cubista. El mateix s'aplica a la vela naturalista a piano i mandola, que serveix com un far d'estabilitat en una composició, d'altra banda, energitzada de formes cristal·lines explosives. Les tecles de piano en blanc i negre, gairebé sense cos, les partitures de música pràcticament desintegrades, la mandola descomposta. Quan van aparèixer objectes fragmentats en la meva pintura al voltant de 1909, va explicar Braque més tard, era una forma d'apropar-me el més possible a l'objecte que la pintura permetia. Si l'atractiu de la natura morta eren les seves qualitats tàctils implícites, com va assenyalar Braque, llavors els instruments musicals tenen encara més importància, ja que estan fets per ser tocats. Igual que els ritmes i harmonies són la vida dels instruments musicals, el moviment espacial dinàmic és l'essència de les pintures cubistes de Braque. Les conseqüències de l'aliança entre els dos artistes es poden estudiar en dos natures mortes de Braque, piano i mandola i violí i paleta, pintades a l'hivern del 1909-1910. En aquestes obres, Braque, apropant-se a Picasso, es mostra molt més atrevit en la seva anàlisi formal, pel que el seu facetat es troba més elaborat i trenca la continuïtat dels perfils per expressar el volum mitjançant una sèrie de cubs que s'encasten entre ells. No obstant això, els objectes representats segueixen sent llegibles. El significat d'aquesta fragmentació era una manera de reconciliar el seu coneixement d'un ordre tridimensional donat a la natura amb la seva obstinació que l'ordre pictòric equivalent no violés la superfície bidimensional de la tela. Braque era més pictòric i Picasso més dibuixístic. Era, per tant, natural que fos Braque qui resolgués un problema en gran part tècnic: trobar una forma nova i més senzilla per representar la nova concepció pictòrica de la forma i l'espai en tota la seva amplitud i complexitat. En un parell de paisatges executats a Carrière-Saint-Denis, on va passar prop d'una setmana treballant en companyia de Degen a finals de 1909, Braque ja havia començat a transformar el caràcter meticulós dels paisatges de Roche-Guyon en composicions més tenses i arbitràries, que recorden a les Maison à l'Estac per la seva insistència en les estructures verticals i horitzontals trencades per diagonals de 45 graus i també pel seu colorit, de nou més fosc i sever. Com ja s'ha comentat, durant l'estiu del 1909, George Braque i Picasso van donar de manera simultània un pas fonamental en l'evolució del llenguatge cubista. Picasso es va instal·lar en Fernanda a Horta d'Ebre i Braque va treballar a la Roche-Guyon a la vora del Sena. Entre el 7 de setembre i el 6 d'octubre va haver de deixar de pintar a causa del seu servei militar i al seu retorn va viatjar a Carrière-Saint-Denis a tocar de la casa d'André Derain a Chatou. En aquesta localitat va realitzar quatre paisatges entre els quals es troba el parc de Carrière-Saint-Denis, que guarda una certa semblança amb la composició de l'església de Chatou d'André Derain, ja que ambdós aboquen determinats elements de la natura sense renunciar a la planor i a l'estructura geomètrica de la tela. En aquests paisatges, Braque continua la simplificació formal i la investigació d'un nou sentit de la perspectiva iniciats a l'Estac l'any anterior i per això es val d'un tret de la pintura de Cézanne indispensable per al nou llenguatge. Es tracta d'una espècie de vibracions que Pierre Deige va denominar passage, que produeixen un encadenament de les formes entre si, que Cézanne aconsegueix amb unes curtes pinzellades, generalment de tonalitats fredes i fosques, amb les que marca, com amb una ombra,
alguna de les vores dels volums principals dels seus quadres, de manera que, encara que la imatge es fa menys llegible, el quadre guanya unitat, ritme i coherència estilística. Serà precisament aquest tractament bidimensional de l'espai segons Cézanne el que destaca Christopher Green en l'obra de Braque a l'hora de parlar de l'important paper de l'artista en el desenvolupament del cubisme. Més tard, en algunes natures mortes de principis del 1910, com Got sobre la taula, els objectes s'agrupen d'una manera molt més directa que fins llavors. Conserven el caràcter lineal del primer apunt o idea original, i aquestes línies esdevenen punt de partida per a la fragmentació de tota la superfície en plans horitzontals o inclinats, alguns d'ells bastant arbitraris. Una altra natura morta, Le Poisson, segurament començada pocs mesos després durant l'estiu, però acabada més tard, mostra un nou pas endavant en els nous mètodes compositius. La superfície de la taula i l'ampolla són els principals elements de la composició, mentre que la resta del quadre apareix fragmentat en seccions verticals i horitzontals secundàries. A través d'aquests plans es poden entreveure els peixos, fragmentats i deformats, formant una sèrie de diagonals subsidiàries. Només reconeixem immediatament els seus caps, que serveixen de punt de partida a l'espectador per reconstruir el motiu. Un paisatge contemporani, Les Usines de Rio Tinto, a l'Estac, és molt més abstracte que qualsevol pintura anterior de Braque, malgrat que encara podem reconèixer força bé el motiu. La pintura està virtualment composta formant una folgada trama o carcassa de línies verticals i horitzontals basades en els contorns dels edificis. Els propis edificis ja no són autònoms ni tancats en si mateixos, sinó que s'obren completament a l'espai circumdant per formar una composició de plans interpenetrants i mòbils que fa pensar en un baix relleu transparent extremadament complicat. Va ser el mateix Braque qui millor va descriure el seu nou mètode de treball en comentar: la fragmentació dels objectes em va permetre crear espai i moviment dins l'espai, i fins que no havia creat l'espai, no era capaç de plasmar l'objecte. D'aquesta manera, la superfície de la pintura adquireix relleu. Per compensar la manca de detall i color, pinta amb petits tocs que atrapen la llum i donen una impressió de moviment i calidesa. Al 1911, quan les pintures de Picasso van tornar a ser relativament llegibles, Braque va produir una sèrie de pintures inusualment complexes i molt personals, de les que l'home en violí i la natura morta soda en són bons exemples, les més hermètiques en la seva trajectòria cubista. Aquestes teles representen en conjunt el moment de major proximitat entre els dos pintors i els 18 mesos compresos entre la tardor del 1910 i la primavera del 1912 van ser el període en què la pintura cubista de preguerra va experimentar menys canvis radicals, atès que entre 1907 i 1910 cada pocs mesos serà testimoni d'algun canvi radical en la pintura cubista. Ara l'estil iniciava un període de madur equilibri. La tècnica de moltes de les pintures de Braque de 1913 i 1914 era en realitat un desenvolupament directe dels seus experiments amb el papier colé. En una tela de l'estiu del 1913, la Table du Musicien, per exemple, es poden veure marques de tatxes o agulles en les cantonades dels plans o formes que serveixen per establir la composició bàsica de la pintura. Marques com aquestes poden trobar-se en la majoria dels llenços d'aquest any. Sembla ser que abans de començar a pintar o dibuixar sobre la tela, Braque provava a col·locar sobre ell tires de paper en diferents posicions o combinacions. Després de decidir la composició que preferia, subjectava les peces de paper sobre la tela amb agulles i dibuixava els seus contorns o assenyalava les seves posicions en les cantonades. Un cop retirats els papers, quedava una empremta o dibuix a partir del qual començava a treballar. Només pintava consistentment certes formes. Una característica de les obres de Braque d'aquest període
és que gran part de la tela es transparenta, algunes representant objectes específics i altres conservant una funció merament pictòrica. Les claus que permeten que l'espectador identifiqui els objectes, en aquesta pintura en concret les cordes musicals o les de piques, per exemple, es mantenen més intactes i s'utilitzen amb més atreviment que abans, de manera que la temàtica resulta més fàcilment recognoscible. Aquestes pintures de Braque van inaugurar un tercer mètode compositiu totalment nou en la pintura cubista. Al principi, l'anàlisi o descomposició de la forma i la pròpia fragmentació de l'espai havien estat els punts de partida per a la fragmentació de la superfície pictòrica. Més tard, ho havia estat la carcassa lineal que suggerien els contorns o línies direccionals dels objectes o figures. Després, la composició bàsica traçada a partir de tires de paper podia existir independentment del motiu, que era disposat sobre ella. Waldemar George, després d'una entrevista amb Braque, va descriure el mètode de treball del pintor el 1921 en un article a l'Esprit Nouveau. Encara ens queda per estudiar el procés creatiu de Braque, que difereix sensiblement del d'anteriors artistes. Aquest artista pinta sense model. En comptes de disposar dels elements d'una natura morta i treballar a partir d'aquest tema preestablert, compon directament sobre el llenç i aboca temàtiques que només obeeixen a les lleis de la pintura. Si Matisse redueix els objectes circumdants a taques de color, Braque transforma les taques de color en els objectes que li suggereix la seva imaginació. Braque treballava virtualment des de l'abstracció a la representació. El cubisme sempre s'havia interessat per l'equilibri entre abstracció i representació, i ara tots dos enfocaments es fonien en una mateixa pintura. Al 1914 ja estaven establerts definitivament els principis del cubisme de Picasso i Braque. En aquell moment, la carrera de Braque va ser interrompuda per la guerra. Ferit greument, va ser desmobilitzat el 1917. El 1917, quan va poder reprendre la seva vida normal i després d'un breu període d'incertesa, va començar a servir-se dels seus anteriors descobriments per aconseguir un estil completament personal, més sumptuós i humà. Es podria dir que les obres anteriors a la guerra conviden a l'anàlisi. Les del període de postguerra el rebutgen i fins i tot el neguen, i a partir de 1921 va començar a predominar el sentit decoratiu sobre el constructiu.